La Balca és un centre educatiu municipal de Banyoles, cogestionat per la Cooperativa d'Atenció a les Persones, Suara Cooperativa i l'Ajuntament de Banyoles. Ofereix com a eix vertebrador el servei d'escola bressol municipal, així com altres serveis per a infants i famílies de 0 a 3 anys, oberts a tota la ciutadania. La Balca ofereix als infants de 0 a 3 anys la possibilitat de viure i relacionar-se en uns espais únics, amables i rics. La Balca ofereix espais segurs i a mida dels infants, que acullen i faciliten el joc, el moviment lliure i l'activitat autònoma dels nens i nenes i donen resposta a les seves necessitats i als seus interessos. Aquests espais estan pensats per establir vincles de qualitat, on els adults que acompanyem ho fem en presència i amb la voluntat d'atendre els infants de manera individualitzada i propera. Com a educadores, respectem els processos dels infants, deixant-los espais, temps per ser, per fer, per comunicar i expressar. El joc és l'activitat central dels infants a la Balca. Amb el joc aprenen a conèixer-se ells mateixos i el món que els envolta. A través d'una mirada atenta, les educadores acompanyem la riquesa del joc dels infants. Tal com diu Anna Tardos, l'infant no juga, viu. Viu implicant-se tot ell, implicant totes les seves sensacions i emocions des que neix. La Balca la formem un equip de persones amb coneixements i compromís per acompanyar els infants i les famílies amb amor i respecte. Un equip de persones que cerca espais on hi hagi presents la reflexió, les experiències i el debat. Aquest treball ens permet construir coneixement i interioritzar un camí per enfortir la complicitat i la cohesió. Veiem l'infant com una persona competent i capaç d'establir relacions amb el món, protagonista dels seus processos de creixement, desenvolupament i aprenentatges. Creiem, tal com diu l'educadora Ariane Brill, que quan els infants són tractats amb amabilitat i respecte, aprenen a tractar els altres amb respecte i amabilitat. La família és molt important per a nosaltres. A la Balca creixem junts, l'infant, la família i l'equip educatiu, i trobem moltes formes per obrir les portes a la participació i a la creació conjunta. El jardí ens ofereix oportunitats per fomentar la imaginació i la creativitat, aprenentatges i descobriments que esdevindran experiències de vida. Ens ofereix noves experiències de relació amb l'entorn, riquesa de moviments i un lloc on poden arribar a passar fets meravellosos. L'hort és també una altra experiència de vida a l'escola, que des de fa temps dona l'oportunitat als infants i als usuaris del Centre El Puig de conviure i cooperar. La Balca ofereix també altres espais per a gaudir junts pares i fills, que estan oberts a tota la ciutadania. Espai nadó, espai familiar, psicomotricitat lúdica i el vin a la Balca.
A la Balca, els infants aprenen de les vivències, que tal com diu la gran referent pedagògica Amy Pickler, l'essencial és que l'infant descobreixi les coses per si mateix. Tot el que obtingui a través de la seva pròpia experiència li proporcionarà un saber molt diferent d'aquell que aconsegueix quan se li donen les respostes.